L'estadi de la Rosaleda de Màlaga viurà nit esdual entre la penya esportiva i el Castelló. El partit fins ara més important dels 85 anys d'història del club de Sant Eulari i que pot suposar passar la final per pujar a segona divisió. Els homes d'en Raül Cassany afronten el partit sense cap tipus de pressió i amb la moral pels núvols. Així ho demostren els càntics de jugadors durant el sopar d'ahir. Tothom els va considerar la ventafocs dels play-off i a les primeres de canvis carregaren el Marbella, un dels favorits. Muy, muy importante, algo histórico, algo que parece que nunca va a llegar, que parece, o a principio de temporada parecía un sueño imposible, pero aquí estamos, a base de trabajo, humildad y constancia, pues el jueves tenemos ese gran partido por disputar. Pel partit d'avui, Cassany recupera en Cristian Crudi i en Marc Deval, que contra el Marbella no pogueren jugar perquè estaven sancionats. Davant tindran un Castelló decebut després de perdre la primera oportunitat de pujar a segona en els penals contra el Logroñés i de jugar 30 minuts extra de pròrroga. Els castellonencs acabaren primers del grup 3 de segona B i en les seues files hi juguen Javi Serra, que la temporada passada militava amb l'U d'Eivissa.